Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui vos parlem des de la Vall d'Uixó, una població de la comarca de la Plana Baixa, del meu poble en concret, en el qual hem vingut a fer ací, a l'Institut de Secundària Botànica Vanilles, un projecte que porta per títol Els valors de la ràdio. Es tracta d'un projecte interdisciplinari de valencià i filosofia, el producte final del qual serà un podcast de ràdio. Treballarem els valors ètics fonamentals a través dels gèneres radiofònics i tot el que vos pugueu imaginar també, oralitat, lèxic, treball en equip, etc, etc. El projecte dura 14 sessions de 2 hores per a cadascun dels segons de l'ESO, a raó de 4 hores a la setmana. El que farem així justament avui serà un taller d'introducció a allò que podíem anomenar ràdio digital a l'aula. I treballarem, per tant, molts aspectes, és a dir, tant ferramentes per a enregistrar àudio, per a enregistrar les nostres veus, però també com treballar aspectes musicals, efectes sonors, obres de teatre, etc, etc. Un projecte, per tant, que ens agradaria poder exportar a moltes altres poblacions i molts altres centres educatius. Píndoles pel Valencià. Però avui també volem presentar-vos un web que hem trobat molt interessant. Es tracta de Gastronomia Salvatge, cuina amb plantes silvestres comestibles, quines són, com cuinar-les i què ens aporten. I en concret, com que som a la tardor, doncs hem trobat aquest article fantàstic sobre els lledons caramels, diu així, de tardor. Sobre que els lledons són comestibles i tot l'ús que se n'ha fet tradicionalment d'este fruit de tardor, com consumir els lledons, com fer fins i tot una melmelada de lledons i informació de curiositats i altres aplicacions. Però sí, volem centrar-nos justament en l'aspecte nutritiu, en els nutrients, i ens diu que, com molts altres fruits de tardor, els lledons són molt rics en vitamina C, ferro i potassi. I diu que, com que són dolcets i passen bé, sembla ser que en la postguerra en donaven als infants per evitar estats de desnutrició. Per tant, ja ho sabeu, Gastronomia Salvatge, per a trobar informació sobre cuina amb plantes silvestres comestibles, quines són, com cuinar-les i què ens aporten. Píndoles pel Valencià. I com que, malauradament, continua el conflicte entre Israel i Palestina, doncs volíem parlar-vos avui de la pronunciació d'una de les franges. L'altre dia vam parlar sobre la franja de Gaza i avui volíem parlar-vos sobre Cisjordània. Cisjordània, que es pronuncia efectivament així, en valencià. Cisjordània, la C, per descomptat, i la J, davant de la O, cap problema, Cisjordània. Això volem comparar-ho amb altres paraules que també porten J. Si busquem el diccionari normatiu valencià, així tenim, per exemple, la paraula jazz. Escoltem-la. Jazz. La J davant de la E. Jet. La J davant de la I. Gym. La J davant de la O. Joc. I, finalment, la J davant de la U. Junt. Doncs ja ho sabeu, hem de dir sempre Cisjordània en valencià. Píndoles pel Valencià. I bé, això és tot per aquesta setmana. Recordeu, Gastronomia Salvatge, Cisjordània i el projecte Ràdio Digital a l'Aula. Salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.